tots i a totes i benvinguts al quart capítol del podcast cultural de les aules. Avui em trobo molt ben acompanyada perquè al meu costat està Carles Àngel Saurí, director de l'Espai d'Art Contemporani de Castelló, a qui li volem agrair la seva participació. Però és que, a més, per primera vegada estem gravant aquest capítol en públic per celebrar el Dia Internacional dels Museus. Ens trobem a la part interior de les aules on realitzen diverses exposicions i activitats i que avui vol ser un lloc de trobada per a la divulgació cultural. Moltes gràcies als que esteu ací per assistir i que gaudiu d'aquesta estona. Fa més d'un any que Carles Àngel Saurí es va convertir en el director de l'Espai d'Art Contemporani, un lloc de referència dins de l'ecosistema cultural de la ciutat. Malgrat la seva joventut, Saurí havia treballat en projectes interessants com el Museu Reina Sofia, l'Ivan o Bombes Gens. Conta'ns un poc sobre com va començar la teua trajectòria, la teua predilecció pel món artístic i sobretot per la gestió cultural. Hola, Alba, què tal? Moltes gràcies a Juanjo i a la gent de les aules per convidar-me, que estan fent un treball increïble i mola que estiguem fent aquest tipus d'iniciatives també que mesclen i involucren institucions d'una manera transversal. M'has preguntat moltes coses, però d'alguna manera, i sense voler fer una recapitulació molt dura, jo vaig estudiar Belles Arts i ja des d'un primer moment sí que tenia molt clar que volia treballar a nivell teòric i acompanyant les produccions. Pintava grafiti també i en el meu poble n'hi havia molt de grafiti, entonces érem molta gent pintant grafiti. I a partir d'ahí se va començar a construir com un gust o un gust estètic personal acompanyat d'amics i a poc me vaig anar involucrant juntament amb altres companys de Belles Arts en altres tipus de projectes, començarem a llegir textos i mirar artistes que venien d'altres llocs que no trobàvem a l'acadèmia, gent molt més vinculada al moviment post-internet i que entenia internet com un espai on intervindre i del qual agafar recursos i materials que no trobàvem en les classes de dibuix o de pintura en les quals encara duiem un carbonet a la mà. I bé, després vaig passar per el Reina Sofia, vaig fer un màster i vaig treballar a la web del Reina Sofia juntament amb Olga Sevillano, que és una de les persones invisibilitzades del Reina Sofia però que ha fet un treball increïble a nivell de web. I després, per caramboles del destí, dues persones renunciaren a un treball en Bombes Gens i me varen cridar a mi i vaig estar fent un treball de mediació molt bonic gràcies als espais i a la llibertat en els gestos que ens deixaven Núria Anguita i Sònia Martínez i juntament amb les companyes del departament fèrem un treball que d'alguna manera intentava transmetre les exposicions des de llenguatges que no estaven a les sales perquè era una col·lecció bàsicament fotogràfica i llavors el que fèiem era treballar a partir de llenguatges que quedaven fora, com podia ser la performance o com podia ser l'escultura i bé, intentaven connectar en altres sensibilitats. I mentre passava tot allò, juntament amb Paula García Macedo i Néstor García, vàrem decidir obrir un espai autogestionat a València que s'anomenava Pols, en el qual començarem a convidar a amigues i a convidar a persones que creiem que no anaven a ser convidades en el context artístic de València, com podia ser David Bestué o com Marina González Guerreiro. I bé, després varen quedar sense treball en Bombes Gens perquè va canviar la direcció i varen decidir que la mediació ja no era un espai interessant en el que treballar i en un any d'impàs vaig treballar també en Cultur Plaza, treballant com a columnista o com a articulista, perquè tampoc soc periodista ni pretenia ser-ho. Així també vaig conèixer a molta més gent perquè vaig treballar des del format de l'entrevista coneguent els artistes d'una manera molt més personal i després vaig ir al concurs de l'EAC i me vaig presentar i també per circumstàncies vaig guanyar i estem desplegant des de fa un any juntament amb l'equip de l'EAC un programa que creiem que està molt bé. Autopromoció. Sí, la veritat és que sí. Però primer parlem un poc de Bombes Gens perquè em sembla un espai molt interessant a València amb les seues exposicions. Combinen un poc el que és una aposta per l'atracció al públic, per exemple amb vermuts artístics, però també busquen
doncs, aquesta reflexió, no? El que has comentat, que és eixir un poc d'eixe quadrat i fer apostes interessants. D'aquesta etapa de Bombas Gens, què t'emportes? Bueno, d'aquella etapa, de fet, no vaig ser jo l'única persona que m'emporti coses, no? Foren moltes persones i, de fet, el context local ens vàrem nutrir molt de les maneres que tenia Núria Anguita de treballar una col·lecció, d'obrir-la a través de materials que no estaven a les sales o a la col·lecció, posar en sintonia, no? Obres que hi havia a sala i juntar-les en altres llenguatges, com podia ser el cine, la fotografia. Doncs, bueno, se va anar construint un projecte que era molt bonic, veure com aglutinava coses que extralimitaven el que una institució com Bombas Gens al principi i al final sempre ha volgut, que era demostrar la seva capacitat econòmica i simbòlica a través d'una col·lecció. I llavors, de sobte, ahir començaven a aparèixer tota una sèrie de cossos, tota una sèrie de llenguatges que no estaven ni se'ls esperaven, i si alguna cosa aprenguérem en Bombas Gens molta gent era que una col·lecció o una exposició podia ser algo més bé temporal o un espai temporal per el qual s'atravessaven moltes més coses que les coses estàtiques que convenia a la pròpia exposició. I allò va fer que Bombas en aquest moment, perquè ara ja està en un altre moment, fora un lloc de convergència on de repente Diego Navarro, que no tenia res que veure en l'exposició, ens feu escoltar nois japonès mirant una exposició de fotografia japonesa, ballarem Gaber mirant a Néstor García ballar Gaber davant d'una fotografia de Paul Graham. Doncs com que de sobte vibràvem moltes coses i d'allò aprenguérem, i també aprenguérem que n'hi ha coses que tampoc funcionen, com intentar que una fotografia la represente un cos davant d'ella intentant fer una còpia gestual, això verem que no funcionava molt, que ho repetirem massa vegades. Però bueno, sí, fou un espai d'experimentació que moltes vegades no t'esperes que una institució com Bombas fora allò. Has comentat que ara mateix es troba en una altra etapa, no? Està immersa un poc en aquesta negociació amb la Generalitat per intentar descobrir com afavorir o com garantir la viabilitat del lloc. Clar, aquest DINCAS, aquesta celebració del Dia Internacional dels Museus, en este any té el tema de Museu, Sostenibilitat i Benestar, no? I cal preguntar-se, podríem agafar l'exemple de Bombas Gens com moltes altres, de parlar fins a quin punt els espais culturals poden ser sostenibles, han de ser sostenibles, i suposo que en el teu cas és un poc diferent, perquè al final gestiones un espai que és públic. Sí, sin más. A veure, jo crec que primer hauríem de definir què entenem per sostenibilitat, perquè si és sostenibilitat climàtica, de fet hauríem redefinir el que és el patrimoni cultural i ja hauríem partir de preguntes molt més profundes de què és un museu sostenible, per exemple, sinó com se relacionem en un patrimoni que hem construït a nivell material i que, per exemple, no estem disposats a perdre i no som una societat, la societat occidental i sobretot l'europea, du molt mal el dol. O sigui, no fem processos de dol i, de fet, jo crec que el paradigma és que construïm institucions com són els museus que el que fan al final és mai encarar el que és un procés de dol i intentar que la conservació sigui un espai infinit. De fet, el museu intenta ser com un espai de la vida eterna, però és que la realitat no és això i s'estem donant compte que el món és finit. I entonces, moltes vegades te dones compte que estem gestionant el patrimoni cap a una cosa infinita dins d'un món finit. I llavors, jo crec que la sostenibilitat no passa sols per als museus, sinó per entendre què entenem per patrimoni. I clar, jo crec que allí, si els museus, els centres d'art o aquest espai com les aules, el que poden ser també són elements que ens duguen cap al debat, sobretot des de la contradicció, perquè, ho repetís, que un museu mai va poder ser un espai sostenible, perquè per a mantindre una peça com les Menines se necessiten tants recursos que haurem de començar a pensar què passarà quan no tinguem aquests recursos i què passarà amb les Menines, o inclús si n'hi ha peces que de fet han de morir. Entonces haurem de generar processos de dol. I no vivim en una societat que ho faci, això. Sobretot a nivell material. A nivell humà sí que tenim una sèrie de rituals. Per ahí està Fermín, que ens podria contar rituals que hi ha
vinculats als processos de mort en els pobles i en la ruralitat valenciana. Clar, hi havia més nivells de sostenibilitat en la teva pregunta. Estic intentant eixir perquè, clar... Sí, una sostenibilitat només ambiental i una altra lligada a l'espai com a tal i a la seva perdurabilitat en un context. Clar, jo crec que també després hem d'aprendre d'altres cultures, com per exemple les cultures del nord d'Àfrica, per exemple, com els espais públics també són espais de refugi climàtic, no? Però, per exemple, en Bombas se donen en compte d'una cosa i és que a l'estiu la gent major del barri entrava a Bombas a sobreviure a uns nivells de temperatura que en un barri de Marxalenes on hi havia una classe social mitja baixa o mitja alta, pensant el que és mitja i alta, que tampoc ho sé, o baixa, però bueno, que hi havia molta gent que no tenia recursos, com podia ser un aire condicionat, de repente venien a Bombas Gens i de repente Bombas Gens se tornava en un refugi climàtic. Bueno, doncs això també pot ser un dels recursos que pot ser un museu i sobretot un refugi climàtic que va acompanyat d'unes altres cures vinculades a la salut mental, a la cultura, per exemple. O sigui que podríem també parlar des d'ahí, perquè al final un museu dedica, o un espai com l'EAC dedica molts recursos, per exemple, a que en estiu la gent no li pegui un jamacucos, perquè fa calor en l'EAC. Pensar-lo, el qual no estic dient que els museus se convertisquen en una piscina pública, perquè tampoc és això. Ja arreglarem l'estanc de l'EAC en algun moment i ja vos convidarem a nadar. Però bueno, sí que és de veres que si la sostenibilitat també pot ser una manera de repartir els recursos que s'estan utilitzant d'una altra manera, doncs podem pensar que també poden ser refugis climàtics, sí, clar. Molt bé. També, preparant aquesta entrevista, vam parlar un poc de quan tornaven tendències artístiques, de agafar coses del passat. És possible que això que comentes, intentar reciclar material o intentar pensar l'art com a algo més finit, puga tindre certa relació en poder reciclar, o quina seria la teua perspectiva de com pensar en un art no infinit? Sí, és una pregunta interessant, això, no? No sé si passa per reciclar o per entendre aquest concepte, per exemple. Bueno, jo crec que n'hi ha escales en la teua pregunta. De fet, una d'elles és quina relació generem en el passat, no? I al final el passat és un constructe que se construeix des del present. I moltes vegades també mantindre el passat d'una manera monumental o d'una manera uniforme genera molts recursos. El que jo crec que hem d'entendre és, sense fer un exercici de colonialisme temporal, que moltes vegades també passa, que tornem al passat i l'expoliem com si fos un recurs al qual des de la història de l'art podem tornar com si fos allò un camp completament lliure, i tornem i de sobte agarrem objectes i es duem al present. Però de totes maneres sí que podríem començar a entendre que el passat al final és un constructe que es fa des del present i això ens podria ajudar a tindre altres processos de dol. Alhora jo crec que també, entenent un poc per on pot anar la pregunta entorn al reciclatge, jo crec que ara en les tendències d'art contemporani hi ha una gran capacitat o s'està dedicant molt de pensament o molts gestos artístics al reciclatge o a l'ús d'imatges ja produïdes, perquè hi ha grans bancs d'imatges ja produïts i perquè jo crec que a nivell generacional, o jo parlo des d'una generació en la que hem vist que quasi tot ja està produït i que moltes vegades és molt més interessant rellegir coses produïdes, posar-les en crisi, però és que també som un poc hereus d'aquesta imatge del 68 i de les lectures Foucaultianes que també n'hi haurà que posar en crisi en algun moment, però el món està ple d'objectes i, clar, seguir-ne produint d'aquesta manera avantguardista de que el nou ha de ser cap a on hem d'anar, és que seguir produint d'aquesta manera esquizofrènica i absurda, perquè n'hi ha que fer alguna cosa nou quan el món està tan saturat, segurament, o jo crec que és molt més interessant reciclar coses ja fetes, tornar-les a llegir. He nomenat a Fermín perquè està ahí i ara el nomenaré 15 vegades més, però Fermín, per exemple, utilitza, i s'ha exposat així, en les imatges d'arxiu del Maestrat filmat, que s'ha exposat així a les aules, i això és una manera de fer cine també. Són imatges ja produïdes en les quals Fermín el que genera és una nova narrativa que te fa tornar a veure des del present el que estava passant
en aquest maestrat filmat, no? I crec que això també són maneres de pensar, no sé, des d'una sostenibilitat contemporània que hem fet i que anem a produir. Canviar un poc de mar, no? De mentalitat. Bueno, ara centrant-nos un poc en la direcció d'aquest espai d'art contemporani de Castelló, una cosa que em resultava molt interessant, que vas dir en diverses entrevistes, és que tu no volies situar-te en aquest espai o en aquesta programació d'una forma descontextualitzada, no? Que volies situar-te en un espai mental a prop de la gent, del context, de lo social, de lo cultural que ja existia en Castelló. Clar, què significa això i per què creus que és tan important? Bueno, crec que és important perquè Castelló estava antes de que jo arribara i perquè no puc arribar jo d'una manera soberbia a dir-li a Castelló què és el que li he de programar. També hauré d'escoltar què està passant en Castelló i sobretot com Castelló, a mi com a programador, me fa canviar unes línies que jo ja tinc predefinides perquè per a mi seria molt còmode reproduir, no? Tota una sèrie d'investigacions que he fet anteriorment, però crec que no és escaient que les fas així, perquè cada context té uns gestos, té uns materials, té unes persones, té uns afectes, té unes economies i sobretot tot això converteix en un ecosistema ric que jo crec que és molt més interessant que me traspassa a mi que jo traspassar-lo a ell. Això no vol dir que n'hi hagi que treballar sols la gent de Castelló, igual se pot fer una programació sense gent de Castelló que també siga interessant perquè, com fa Pasolini en Teorema, quan convides a una identitat o a una gent o a una persona a casa, te canvia tota la disposició de la casa i te fa repensar-te, no? Que en Teorema acaba d'una manera un poc catàrtica. No m'agradaria que acabara així, però bueno, a mi sí que m'interessa treballar des d'ahir, no? Des de quan se convida, com canvia el context i com el context canvia a aquesta invitació. I creus que en el període que portes has aconseguit aquest objectiu, no? D'aplegar a conèixer o a envoltar-te un poc d'aquest context cultural i diguem, retroalimentar-lo? No, sincerament no. Vull dir, crec que s'ha de fer autocrítica i les institucions hem de fer autocrítica. O sigui, jo tinc un discurs, però no s'està complint perquè crec que hem de treballar-lo molt més i d'una manera molt més detinguda. Hem d'escoltar molt més el context i crec que el context ha d'escoltar també molt més a l'EAC. Esto es una crítica, así que dejo. Però bueno, sí que és de veres que n'hi ha molta més feina que fer. En alguns aspectes sí que s'està complint i crec que estem fent coses molt interessants, però no sé, m'abuela era molt exigent i m'agrada continuar sent-ho. Vull dir, si s'ha complit, no, perquè mentre es quede un 1% de tots aquests objectius sense complir, no estarà complit. Clar, perquè des de fora igual pots pensar, s'introdueix una persona jove que ve d'un context en altres ciutats, clar, des de fora se pot pensar, no? És que igual l'espai contemporani ja tenia com un to molt marcat, igual uns blocs molt definits. No sé si has sentit aquesta cosa de no, això són els artistes que tenim, això és com s'ha de fer i això és el que hem de fer, o has pogut tindre certa mànega ampla, diguem. No, en aquest aspecte l'espai és una preciosa anomalia que ha passat en un lloc on ningú s'esperava que passara una cosa com l'EAC. Vull dir, en l'EAC n'hi ha un històric d'exposicions, d'activitats i de processos que és increïble. I de fet, jo crec que s'ha de mirar i s'ha de respectar i veure què ha passat ahir, no? I per això l'EAC també té una identitat que permet, perquè han passat tantes coses que res del que programes o que esperes programar va sorprendre a l'equip, perquè ja s'ha sorprès de fa molt de temps. De fet, una de les coses que passava al principi és que jo creia que hi havia coses que anàvem a programar que anaven a ser superdifícils i és com, esto ya lo hicimos hace 15 años. Com, ok. Pues ja, te fas una cureta d'humilitat quan tornes a casa i comences a mirar de nou què pots fer, no? I a part, per part de la direcció territorial de l'IBC de Castelló, Alfonso Ribes és una persona que té una sensibilitat molt forta. De fet, Alfonso és una persona que està fent una programació de música increïble en l'auditori i Alfonso també sap que, Alfonso és de les persones que creu que s'ha de programar amb molta sensibilitat i donant lloc
a una programació que permeta arribar a certs components i llenguatges experimentals i que això se fa a poc, doncs sí, n'hi ha una llibertat i una confiança molt bonica des de l'IBC i des del propi EH també, des del seu històric i des del seu passat. En altra entrevista també em va semblar interessant que comentaves que, clar, seguint un poc aquesta línia, que no, sobretot en l'art contemporani no es podia programar igual a Singapur que a Tòquio que a Terol, no? Que s'havia de tindre molt clar el context en què treballaves. No sé si això, sobretot fixant-nos en aquest tipus d'art en concret, significa que igual hi ha llocs que no estan preparats per a cert art disruptiu o se pot fer, diguem, el mateix art o la mateixa aposta però entenent-la d'una manera diferent? Quan jo dia això és que entenia que, a veure, sí que se pot fer, tu pots fer la mateixa programació així que en Singapur i de fet les grans institucions ho fan, vull dir que n'hi ha un circuit d'art contemporani que estan els mateixos noms tot el rato anant del MoMA a l'SF MoMA, al MoMA de Tòquio i així tornen a entrar altra vegada. Però jo crec que això és una manera com d'uniformar també el món des d'un llenguatge que a priori no s'entén com a uniforme, que és l'art contemporani. Llavors crec que cada lloc té les seues especificitats i és bonic veure com quan convides a una persona afecta directament, o a un artista, afecta directament el seu procés de pensament i el seu procés de producció. Llavors no crec que ningú context no estiga preparat per a res que li puga donar l'art contemporani. De fet, crec que en els contextos on menys s'espera que l'art contemporani funcioni és on millor funciona, perquè no n'hi ha codi i l'art contemporani ve des d'una tradició de l'art modern i ve des d'una tradició de trencar els codis. Entonces l'art contemporani funciona moltes vegades molt bé en aquells llocs on no n'hi ha codi. Per exemple, és com la caricatura i el meme, però és com ja inclús avorrís un poc la idea de que als xiquets, a les xiquetes i als xiquetis és molt guai veure com funciona l'art contemporani perquè l'entenen perfectament, l'entenen perquè no tenen el codi. El problema és quan en l'escola es diuen no, anem a l'EAC perquè anem a veure una exposició, entonces es predefineixen que el que van a veure és un quadro. Entonces entren a l'EAC, veuen la ciutat del transport que n'hi havia uns camions i una xiqueta allí davant de tot el món pregunta però i l'exposició on està? I li diu Marc Reykjavik, no, l'exposició és això. I fa, no, això no és l'exposició. I li diu, sí. I fa, però és que és un polígon i ma mare treballa en un polígon. Doncs a mi, Marc, quan me va dir això, clar, si comences a rascar tot el que està dient aquesta xiqueta és molt heavy, perquè aquesta xiqueta està dient que el lloc on treballa sa mare mai podrà estar en un espai d'excepció i d'excepcionalitat com és un museu, que a més està codificat a través d'uns llenguatges que són el quadro en la paret. Pues bueno, principio de clasismo número 1 i sa xiqueta perfectament ja mai va mirar igual a sa mare que a la mare de la seva amiga que és abogada i té 4 cases en Benidorm. És que si ja comencem a donar aquests codis així, però clar, lo bonic és que aquesta xiqueta de repente se carrega tot el codi i la professora no sabia ni on ficar-se. I era superbonico veure com estava supernerviosa la professora. No digues això. Pues sí, clar, és això, no? I jo crec que és ahí quan l'art contemporani és interessant, quan no té codi, quan les coses no són uniformes. Segurament per això també n'hi ha, en l'art contemporani és un espai d'excepcionalitat que permet també com la reproducció o la construcció de discursos queer, perquè des que Judith Butler va trencar com el pensament binomial del sexe i va posar el gènere en disputa, també l'art ha assumit aquestes coses, des de la seva inherència de no tindre com un codi predefinit. És fàcil que els artistes se senten a gust per a construir discurs des de l'ètica queer justament per aquesta cosa que té inherent i per això justament Vox vol acabar en cultura. Per què demana Vox cultura? Doncs perquè vol acabar. Ui, això és campanya electoral, perdó. En període electoral. No ho lleveu, Doncs sí, és interessant tot el que comentes perquè, clar, al final l'art és una combinació. En un moment es parla de política, es parla de classe, es parla d'interpretació, o sigui,
és una combinació de moltes capes que no és només el que comentes, no? Vaig a un museu descontextualitzat, sinó que n'hi ha capes dialogant. I algo que també comentes és que aquest diàleg, no? En el que és la filosofia, el que és el pensament, no ha de parar, ha d'estar, diguem, en constant moviment junt amb l'art contemporani. No? Com interpretes, com creus que s'ha de veure des del públic aquesta relació? O sigui, segurament perquè és una manera que també és personal, però jo entenc que l'art ha de ser un espai de construcció de pensament, de reproducció de pensament, de posada en crisi del pensament, també perquè, i això és part de la genealogia de cert art contemporani, que creu que quan l'art és pura forma i pur plaer per el plaer, és problemàtic. Vull dir, jo crec que una persona blanca, hetero, europea, de classe alta, que se permet el luxe de fer art per l'art, hi ha moltes capes de privilegi, però l'art jo entenc que és un espai de posicionament, o sigui, que no és un espai de llibertat donada, sinó que justament per aquesta capacitat de llibertat que té l'art, el teu posicionament més ha de ser responsable d'aquesta llibertat que té. Entonces, fer un art per l'art, per el propi plaer de la forma, moltes vegades crec que a mi no m'interessa. És mentira, després n'hi ha artistes que m'interessen molt a nivell estètic, purament. Però sí que és de veres que crec que des de les institucions públiques un art per el plaer, soles per el plaer, a mi se me queda pobre i sobretot enunciant-se des d'Europa o des dels Estats Units o des dels poders occidentals. Perquè després me pregunte què fa una persona afrodescendent quan està fent art i que li és impossible oblidar des d'on ve, perquè això és el que deia Glissant o el que diuen Fred Moten i Stefano Harney, quan una persona afrodescendent està parlant és perquè tota una genealogia de persones han posat la seva vida en risc sent persones racialitzades per a que aquesta persona pugui parlar. Entonces jo entenc que l'art té molt a veure en això. Per a que tu pugues fer art ha hagut molts processos en els quals n'hi ha molta gent que ha posat en risc la seva vida per a que tu tinguis aquesta llibertat. Entonces n'hi ha que tindre una responsabilitat molt gran. Llavors, una persona com jo, que és blanca, hetero, cis i occidental, ha de tindre molt present que l'art no pot ser purament per plaer, sinó que ha de vindre acompanyat de tota aquesta reflexió, perquè si no, torne a dir-ho, caurem en un lliberticidi en el qual la llibertat per el plaer i tots aquests discursos que n'hi ha ara de la llibertat per la llibertat me pareixen problemàtics, sense ninguna reflexió prèvia. Sí. Ara no fer campanya electoral, No, has deixat ahí una frase que podia interpretar-se com... jo crec que és comú igual a lo que jo opine o podria opinar de totes les, diguem, els formats culturals, no? Perquè jo crec que també el que queda al final en els clàssics o el que queda com un llibre que pot permanèixer durant molt de temps, diguem, en l'imaginari o en la conversa, no són llibres que igual simplement destaquen per la bellesa i ja està, un poema que simplement estiga ben quadrat, que siga bonic, diguem, sinó que al final les coses que es queden és les que van més enllà, no? Les que representen una generació. Annie Ernaux al final parlava de feminisme, per exemple, que va ser un dels últims premis Nobel. No és perquè escriga bé, que també, sinó per aquestes temàtiques estructurals, no? Feminisme, política, classe social, certes coses que diuen coses, no? I en aquest sentit crec que totes les expressions culturals, com apuntes, han d'anar, no sé si en aquesta línia o en aquesta intenció, però ser conscients de que representen certs estatus o certes maneres de veure la vida, com comentaves, de l'eurocentrisme, etc. Clar, en el cas d'Annie Ernaux, per exemple, que de fet tot el sector masculí francès, que la posa un poc, la critiquen, perquè el que fa és com un gènere menor, perquè és autoficció, autobiografia ficcionada.
però si és que justament és allò on està el poder d'Annie Ernaux, no? Que a través de la seva condició de dona construís un format que és completament ric, que t'ajuda a entendre com és el pensament d'una dona, no? Com feia Carmen Laforet, com fa Maria Mercè Marçal o com fa Carmelina Sánchez Cutillas en el seu moment. No? Això ho dic tot gràcies a Gent Random, que m'escolta molt els seus podcasts. Està molt bé, també. Sí. Podeu escoltar-los. Sí, però sí que està ahí, no? Que de repente el format d'Annie Ernaux o de Sánchez Cutillas té a veure la seva condició. No és un format predefinit al qual elles des de la seva pròpia llibertat i des del seu privilegi s'escriuen, sinó que a través de la seva consciència de classe i d'identitat construeixen format i entonces ahí és quan de repente veus una obra que ja pot ser qui sigues, vull dir que un llibre d'Annie Ernaux te canvia la vida. Esto es una frase un poc de tassa de titular. De tassa de tal, però bueno, sí, podeu ficar-hi de titular. Tornant un poc a lo que és ja el teu treball, la teua gestió de l'espai, i que també hem tocat un poc igual, però no de manera tan directa, és no sols el que acompanya una joventut o diguem un full en blanc, sinó la possibilitat d'introduir una visió en l'espai contemporani de Castelló que igual, com has comentat, sí que s'havia introduït i sembla molt novedós i després no ho és, però sí que adaptada al temps en què vivim. Has introduït coses com videojocs, altres formats digitals, que igual encara molta gent estava reticent a pensar que això és art o que no és art, o si un videojoc pot o no pot ser-ho. Clar, sobre totes aquestes qüestions, sobre tots aquests nous formats, per exemple, l'exposició que s'ha fet de Van Gogh Alive, en aquesta espècie d'exposició immersiva, els NFT, totes aquestes noves tendències, a tu què et diuen, què et mouen i com t'agradaria, diguem, com a persona interessada en l'art i com a gestor cultural, que fora aquesta evolució cap a lo digital? Podem entendre un museu com un espai on només veure coses digitals? Antes de començar, estic en contra dels NFTs, vull dir, en un nivell primigeni, vale, però com a després element d'especulació turbocapitalista ja que pareix un meme, no. Vull dir, però sí que han funcionat en alguna part, però això seria un podcast sencer, no? El ministre francès de Cultura, André Malraux, a través de la fotografia generar un projecte molt bonic que era el Museu Imaginari de Malraux, que el que feia era fer-li fotografies a totes les peces de la història i del món i ficar-les en un museu fotografiat en el qual podies veure tot l'art com en un moment i per aquestes coses també, que ara com que en internet lo ves tot. André Malraux també proposava aquestes coses molt per internet, a més. Jo crec que també és una tendència del món occidental, com a voler generar espais com un museu digital i que de repente el museu digital siga el gran museu on pugues mirar-ho tot. A mi me molaria que si hi haguera un museu digital fos un museu que està entenent que el seu espai és internet, perquè jo no entenc internet com una ferramenta comunicativa, sinó que entenc internet com un espai ja on opere, on tinc una identitat, on la meva identitat funciona d'una manera completament diferent a la meva identitat tangible, que me permet altres coses i que evidentment renuncie a altres per estar en aquest espai. Llavors, m'agradaria que si se feren aquest tipus de projectes que s'han intentat fer i que no han funcionat molt bé, perquè internet també és una ferramenta superoccidental, completament lligada a la construcció neoliberal de la lectura ràpida i accelerada d'un món que cada vegada se vol consumir més ràpid i, a més, capitalitzar-se en aquest propi consum de la seva pròpia lectura. Doncs, si el museu digital haguera sigut aquell museu digital que proposaven els primers netartistes dels anys 2000, que eren hackers i que el que volien fer és trencar el codi per a proposar una cultura i que, de fet, encara continuen intentant fer-ho, sí, ahir sí que m'haguera alienat en ells. Però un museu digital com ara està entès internet, que pot ser un espai d'hiperprivatització del teu clic, que de sobte se construïsca a través d'una lectura de dades
m'assusta i tot. Però crec que els museus han d'estar en internet i que s'ha de pensar molt bé què fa un museu en internet. Jo en el Reina Sofia, quan entria a fer pràctiques, li preguntia a Olga Sevillano si el Reina Sofia volia tindre una... O sigui, per què el Reina Sofia no tenia una sala en internet, no? I me digué, bueno, primero de todo, ¿dónde está la máquina, no? I me dije que me callara, perquè el que estava fent el Reina Sofia era una cosa superinteressant, que és digitalitzar tots els seus catàlegs. Entonces, el Reina Sofia entén que internet és un espai de lectura. Entonces, tu entres a la web del Reina Sofia i tens tots els catàlegs de la història del Reina Sofia, que és increïble, i això sí que m'interessa com un procés de digitalització d'un museu, perquè el que fa és obrir la porta a una cultura que, evidentment, sols podrà entrar qui tinga internet, que a vegades creiem que internet és democràtic i val 30 pavos al mes, i a mi me pareix una autèntica barbaritat que internet valga 30 pavos al mes. Però bueno, això ja ho parlarem un altre dia també. Jo crec que hem de començar a entendre que cada vegada són més importants els espais com els museus o els centres d'art contemporani, perquè mentre tenim una societat que cada vegada tendís més a l'hegemonia de la visualitat i lo sonor a través de les pantalles, que tenen un règim superaccelerat del consum de les imatges, els museus i els centres d'art o les galeries d'art generen una altra temporalitat en la imatge. I jo crec que hem d'aconseguir, no sé si hem d'aconseguir i no sé ni qui hem d'aconseguir-ho, però me pareix que els museus i les galeries d'art són centres contraculturals en una societat de la cultura de la imatge ràpida. Els museus o les aules, per exemple, presenten una altra temporalitat de la imatge que han de veure, perquè la imatge fixa, la imatge lenta, la imatge pobre, la imatge en moviment del cine, també té moltes coses a dir i són espais d'habitar i té altres temporalitats a les quals no hem de renunciar perquè proposem uns altres ritmes que Netflix, YouTube o TikTok no proposen. I mentre YouTube i TikTok poden ser la hegemonia, i ara és com decir esto y es mentira, però els museus poden ser espais contraculturals. Ho dic així en la boca, perquè es dirigim gent blanca, vull dir. És ara una persona afrodescendent o racialitzada me podria dir de tot per el que acabé de dir, no? Però sí que me pareix que a nivell de lectura de les imatges són espais que, per exemple, les escoles no tenen. Vull dir, jo no entenc com les escoles no estan donant classes ja en els museus, perquè són espais on s'està proposant visualitat i els joves, els adolescents i les xiquetes viuen en un món de les imatges, entonces n'hi haurà que donar-los codis i deixar que en els seus codis rellegisquen, perquè clar, mon pare se va jubilar perquè era professor i ja no podia explicar-li a una nana o a un nano el que estava dient una imatge. I el nano i la nana sí que ho estaven tenint i mon pare no, doncs en aquest moment va decidir que se tenia que jubilar. I crec que no és que mon pare sigui exemple de res, però bueno, me pareix bonica l'anècdota, no? Te quiero, papá. Aparició estelar. Sí, ja duc a l'abuela i al pare. Me falta la mare que la dije para el final. Ja despido por lo alto. I ara al moment de la promoció. Ah, sí? Ah, qué guapo. Yo había venido a esto, tardando la cosa. Clar, aquest programa es grava avui, però per al dia 20, que presenteu una nova secció d'exposicions, ja estarà publicat, la gent ja podrà visitar la nova exposició, contant un poc, contant al públic també de què tractarà i què tenen que visitar-lo. Bueno, pues el dissabte a les 12 inaugurem una exposició molt bonica que es diu Snack Down, que han comissariat Beatriz Ortega Botas i Alberto Vallejo, que tenen un col·lectiu que s'anomena Llavi, que es va fundar en el 2017 i que ha sigut una referència a nivell de curadoria independent a nivell nacional, inclús també internacional. Són dues persones de l'any de 1990 que són de les poques persones d'aquesta generació que estan construint una investigació curatorial interessantíssima vinculada a una relectura del minimalisme,
als discursos críptics de l'art contemporani, també a reclamar un dret des de l'art contemporani a l'opacitat, que per exemple reclamava Glissant, no? En un món on tot està sent transparent, o des d'Occident estem demanant-li al món com aquest procés de transparència, moltes comunitats afrodescendents han començat a dir que aquest discurs de la transparència moltes vegades també és un discurs que acaba generant un odi a lo que no se coneix. Perquè com tu no coneixes, no eres capaç d'entendre, no eres capaç d'agradar, que t'agrade, no eres capaç de voler-ho o estimar-ho. I això, al final, hay un poco de racismo en ese racismo. Y entonces Glissant lo que reclama ahí també és com el dret a l'opacitat. I l'art contemporani i l'art minimal també té aquesta cosa, que és el meme. És que ¿qué críptico es el arte contemporáneo? Pues sí, es críptic, vull dir, no passa res, i crec que també hem de reclamar cert dret a la cosa críptica. I Sneakdown té alguna cosa d'això, reflexiona a través de 9 persones d'identitat queer o que pensen o que treballen des d'una ètica queer i que totes les seues peces estan parlant, o quasi totes, de la relació entre aquests processos críptics, dels llenguatges de les minories que viuen en les marxes de les hegemonies socials i com també han construït llenguatges críptics també per a la seva supervivència i per al seu propi plaer. I a partir de 23 peces, en l'EAC se desplega una exposició, la gent pot entendre cap a la tendència de part de l'escultura contemporània, de la instal·lació, també vinculada, a part d'aquesta idea de sostenibilitat de la que estem parlant, hi ha moltes peces que són objectes resignificats i que ja no parlem de ready-made. En l'art contemporani solíem parlar de ready-made, que fou aquest exercici que feu Marcel Duchamp, que era agarrar un urinari i donar-li la volta i dir que això era una font a principis del segle XX. I això va ser com el gran gest, o un dels grans gests de l'art contemporani. Però Duchamp oblidava que aquest vàter o aquest urinari l'havien fet uns obrers en una fàbrica. Vull dir, Duchamp oblidava completament allò. En la resignificació d'objectes de Sneakdown no s'oblida d'on venen els objectes, ni tampoc s'oblida a on estan operant i des d'on estan actuant. En aquest cas, des d'una institució que se pretén transparent, i a més una institució, i això ho estàvem parlant avui, institucions blanques i occidentals que estem parlant tot el rato de quota i de convidar a identitats per una qüestió de quota. Entonces, estos artistes i estos artistes el que estan fent és moltes vegades hackejar això i fer també un poc de crítica a aquesta idea de que les institucions tenen que generar representació de les identitats dissidents. Ells el que fan és un poc, o elles o ells, el que fan és tot el contrari, com fer críptica a aquesta representació. Llavors, és una expo sense representació, però que està parlant de processos de transició. Per exemple, n'hi ha una peça preciosa, totes ho són, però n'hi ha una peça preciosa de Francis Worrell Campbell, que són 2 radiadors i unes botelletes en terra. Que ese será el meme de la expo, quiero decir, ¿eso es arte? Sí. Però entonces esa peça el que està parlant és d'un procés de producció de substàncies estrògenes, perquè quan el plàstic de les botelles se calenta, produeix una partícula que genera estrògens que puja els nivells de testosterona. Entonces Francis està fent d'una manera poètica la relació entre el calor dels radiadors i unes botelles, parlant de que moltes vegades bebem i pugem els nostres nivells de testosterona a través de processos de transició completament invisibles i que estan operant sense que tu ho sàpigues en el teu cos. Espera que vinga un explicatiu o alguna cosa. Que vinga un explicatiu. Bueno, i si no, no passa res. No, hem fet un parell de textos, un follet per part dels artistes, per part de les comissàries i també un text que també dona més referències. Però crec que també està bé com anar a un lloc i que... És que moltes vegades, i això estic en contra, i jo he treballat en mediació i no he treballat mai des d'ahir en la mediació, estic un poc fart que a les institucions d'art contemporani i modern li demanem que siguin superobertes i que tu arribes i en 10 minuts t'expliquen el que si s'apesa, pues no va per ahí la cosa, vull dir, és lento. I ho sent molt, vull dir,
L'Expo de Snakedown és una exposició que t'has d'anar, l'has de veure, t'has de posicionar, has de posicionar-te políticament, has de preguntar-te què és això, què és el museu, què eres tu i què està passant allí en aquesta convergència de factors. No? I jo crec que és ahí on està la potència de l'art contemporani. I per això totes les reflexions sobre la temporalitat lenta que te dia. No? O sigui, a mi me cabreja molt, en Bombas me passava, quan de repente feia una visita i la penya te dia, però és que no puede ser en 10 minutos. Bueno, pues jo què sé, aquesta persona s'ha passat tota una vida patint, fent ixa peça perquè tu vulguis entendre-la en 10 minuts. Joder, un poc de sensibilitat, no? Jo què sé, no tot va ser el futbol. Encara que a mi m'encanta el futbol lento, El del Madrid, no molt. Ahí van jugar. Sí, sí, a eso quería yo llegar hoy. I, bueno, entonces això és una expo, la veritat és que és una expo molt bonica per a veure com estan funcionant tota una sèrie de codis invisibles i contemporanis entorn a l'escultura, sobretot. Jo crec que, bueno, que n'hi ha de tot el que has dit moltíssimes preguntes, no? Per treure, podríem, jo crec que estar conversant 2 hores més, però bueno, el temps és el que és i... Si parlant de lentitud i tu vols acabar ja, Queda molt malament això ara mateix. Ja, però bueno, és lo que hay. Todo rapidito. És lo que hay, els temps són els temps. I encara, i l'entrevista ha sigut molt més llarga. Ah, sí? Perdoneu. Al públic. Però jo crec que ha sigut molt interessant, hem parlat de moltes coses i res, volia agrair a Carles Sánchez Sauri la seva predisposició per atendre'ns, per trobar un lloquet, no?, per participar en aquest programa en directe. Crec que el públic també ha gaudit molt de les explicacions i que anirà a veure l'exposició a partir del dissabte. Sí, per favor. I res, espero que tingués molta sort al capdavant de l'espai contemporani i res, volem agrair també al públic la seva assistència i a l'Espai Cultural de les Aules, evidentment, per donar un espai i un moment i cuidar la cultura de Castelló, que també és molt important. I res, fins prompte. Si teniu alguna pregunta, alguna qüestió que vulgueu fer-li a Carles, també podeu intervindre. Quiero mama. És que no ho havia dit.